Bon dia a totes. L'11 d'abril farà 25 anys que assassinaren a Guillem. Nosaltres i vosaltres sabem que hem estat lluitant per a poder demostrar que allò va ser un assassinat polític. Malgrat que ho han volgut negar, ara ja tot el món sap que va ser un assassinat polític per les seues idees, perquè era un antiracista, un antifeixista i un independentista. Quan vosaltres reivindiqueu les lluites socials, la lluita antifeixista, antiracista i anticapitalista, recordeu que la memòria de Guillem sempre està present, el seu espírit està present. I per tant, vos demanem que continueu en la lluita perquè és persistent, tenaç i valenta. Mos vegem el dia 14 en Burjassot. Moltes gràcies.